Recordo les vegades que li feia una mamada i era com que ell sempre volia que li fes, i jo em sentia forçada a fer-li, perquè sabia que era el que volia i el que li agradava, i el que a mi em tocava fer com a parella seva. I si m'enfadava i no ho feia, ell s'enfadava més i ens podíem passar 2 dies gairebé sense parlar-nos perquè jo no havia volgut follar. Així clar que em forçava, clar. Perquè si no, què tocava? Baralla. I jo no tenia un nòvio per estar-hi barallada, igual que ell no tenia una nòvia per no follar amb ella. Bé, aquest text que us acabo de llegir és el fragment del testimoni d'una noia que va accedir reiteradament a mantenir relacions sexuals amb la seva parella que no desitjava. Malgrat això pugui semblar un fet aïllat, realment és una problemàtica social molt comuna i que malauradament moltes dones patim i que té conseqüències físiques i psíquiques molt severes. Jo soc la Júlia i avui us parlaré del meu treball de final de grau titulat sobre aquell sí que en realitat són no hi ha altres formes de viure, que és una investigació prèvia i la confecció d'un primer guió de documental sobre relacions sexuals no desitjades en parelles heterosexuals. La idea de fer el meu treball de final de grau sobre aquest tema va sorgir a partir d'una experiència pròpia compartida amb altres dones. Un dia parlant amb una amiga em va dir que durant els últims mesos de relació amb la seva parella s'havia sentit molt forçada i havia accedit moltes vegades a mantenir relacions amb ell que no desitjava. I aleshores jo vaig pensar, és normal, jo també m'he sentit així, també he accedit moltes vegades a fer coses que realment no volia fer i és una cosa que és normal que passi, no?, en una parella. Però amb el temps i pensant i parlant amb altra gent, em vaig adonar que realment no és una cosa normal ni és una cosa justificable i que per tant, com a societat havíem de fer alguna cosa amb aquest tema, perquè a més era un tema que estava molt invisibilitzat. Per això vaig decidir canviar el tema del meu treball i fer-lo sobre això, amb tot el suport de la Mita, la meva tutora, però tampoc volia que el meu treball fos només un article més acadèmic que parlés sobre el tema i que quedés relegat a l'arxiu acadèmic, esperant que algú tornés a parlar sobre el tema i anés a veure què havia dit jo sobre el tema, sinó que volia anar una mica més enllà i que aquest projecte posés sobre la taula i posés sobre el centre del debat mediàtic aquest tema que està tan invisibilitzat i que trobo que és tan injust, que tinguem tan normalitzat, que les nostres germanes, les nostres cosines i les nostres filles i totes les nostres amigues vegin que no és normal i sàpiguen reconèixer que no és justificable i que no han de deixar que cap parella els faci una cosa així. Per tant, el que vaig decidir va ser fer un documental sobre aquest tema perquè considero que el format audiovisual és la millor manera d'arribar al màxim de gent possible i de poder generar realment un debat que sigui fructífer com a societat. Per tal de fer un documental, el meu TFG va ser com la investigació prèvia per poder conèixer el tema del que jo em disposava a parlar i la redacció del primer guió. Ara mateix estic treballant en aquest documental i avui us explicaré una mica el que he pogut aprendre i entendre sobre aquest tema. Òbviament, no em podia posar a fer el treball, el guió del documental sense entendre ben bé quines són les coses que ens porten com a dones a dir sí quan realment el que volem dir no. Us faré 5 cèntims de tota la teoria que jo vaig estar llegint i un resum supergran. Realment el tema és molt extens i donaria per fer una presentació de 2 hores només parlant sobre quines són les coses que ens fan dir sí quan realment volem dir no. Però bàsicament podem dividir els factors que ens porten a dir sí quan realment volem dir no en 2 grans grups, que són la pressió indirecta i la pressió directa. La pressió indirecta seria la pressió social, la pressió externa, totes aquelles coses que ens marquen i ens ensenyen què és ser dona, quin paper tenim dins d'una relació, quin paper tenim en el sexe, com han de ser, quan han de ser i de quina manera ha de ser el sexe amb les nostres parelles, etc. Aquesta pressió indirecta, a més de fer que nosaltres mateixes ens forcem a tenir relacions que no desitgem, a més normalitza i legitima la pressió directa que l'home exerceix directament sobre nosaltres. És a dir, aquella pressió que la nostra parella exerceix, potser conscient, potser inconscientment, sobre nosaltres per aconseguir una relació sexual o una determinada pràctica sexual. I aquesta pressió, generalment, en aquest fenomen, el més general és que es faci mitjançant una coerció
que pot anar des del xantatge emocional fins a la culpabilització, passant per la insistència, és a dir, doncs enfadar-se si la teva parella et diu que no vol tenir una relació sexual amb tu, continuar intentant seduir-la, justificant la teva necessitat de sexe, culpant-la, no? Fent-la sentir culpable del teu malestar, dient-li que això afecta la teva autoestima, etc. I bé, com dic, això és el resum super gros de tota la teoria que hi ha sobre estudis que han parlat sobre per què les dones joves i no tan joves accedim a tenir relacions que no desitgem. Bé, després d'aquesta investigació més teòrica, el que vaig fer va ser redactar unes entrevistes que es van basar en aquests resultats del marc teòric i també en la meva experiència pròpia i el que jo havia pogut saber parlant amb amigues meves que també havien patit això. El que em van deixar veure les entrevistes és que realment el tema aquest del que jo em proposava parlar arriba molt més enllà del que podem imaginar, no? I que té unes conseqüències molt més fortes de les que jo sola m'hagués imaginat o de les que la teoria m'havia deixat veure. És a dir, jo no vaig buscar que em responguessin el màxim de dones possibles, sinó que jo buscava dones que haguessin viscut això, que estiguessin disposades a parlar-ne, que fossin capaces de parlar-ne, perquè s'ha de fer, òbviament, un treball personal molt fort per ser capaç de dir que això t'ha passat i de posar sobre la taula com t'has sentit quan t'ha passat això, no? I malgrat no buscar que em responguessin quan més dones millor, em van respondre 42 persones, 42 noies catalanes, joves d'entre 16 i 30 anys, i això només em fa pensar una cosa, i és que si sense buscar-ho ja m'han respost tantes noies amb aquest perfil tan marcat, no? Imagineu-vos quantes ho han patit i no han vist que jo estava fent una investigació sobre això, o ho han patit i ni tan sols en són conscients, o ho estan patint actualment i tampoc no en són conscients, o simplement no estaven preparades per parlar-ne. Imagineu el que passa fora de Catalunya i el que passa arreu del món, no? Això em va deixar veure que és a molt gran escala que hi ha aquesta problemàtica. I a part d'això, a partir d'aquestes entrevistes, jo he pogut veure que hi ha bastants punts en comú en totes les noies que han patit això, no? Que més enllà d'aquesta pressió externa i d'aquesta pressió directa, les coses passen d'una manera molt similar, que totes nosaltres ens hem sentit d'una manera molt similar, que sentim més o menys la mateixa culpabilitat, etc. I aquests punts comuns són precisament els que m'han deixat escriure el guió del documental i poder treballar la línia narrativa que serà, a partir de les experiències que aquestes noies m'expliquen, anar a aquesta teoria que avui us he explicat tan ràpid i que és, diguéssim, el que provoca aquesta situació. Però bé, coses que he pogut veure amb les entrevistes, que generalment, malgrat totes ens sentim d'una mateixa manera quan estem mantinguent una relació sexual no desitjada amb la nostra parella, és a dir, en el moment totes descrivim que ens sentim brutes, que ens sentim utilitzades, que ens sentim un objecte, que ens sentim un forat, que l'únic que fem és esperar que passi ràpid, que ell acabi i això s'acabi i llavors puguem tornar a tenir el seu carinyo, la seva atenció, puguem no estar barallades amb ells, etc. Malgrat totes sentir-nos d'aquesta forma similar, també ens passa a la majoria, que és que en aquell moment no ens adonem de la gravetat d'això, és a dir, no veiem les conseqüències que això arriba a tenir o realment el que està passant, que és que estem fent coses que no desitgem i que van en contra de la nostra voluntat totalment, no? També he vist a partir de les entrevistes que hi ha casos molt greus i que es poden arrossegar moltíssimes conseqüències durant molt de temps, que hi ha noies que els costa tornar a construir una relació amb algú, que els és impossible tornar a confiar en una persona, que no són capaces de distingir quan el desig és real i quan és fingit, que els fa por quedar amb un noi perquè no saben què passarà si de cop no els ve de gust tenir una relació sexual, no? Com els diran, com reaccionarà ell, etc. També, en general, fa molta por reconèixer el que t'ha passat, reconèixer-te tu mateixa com una víctima, posar nom al que ha passat, perquè això, clar, hi ha gent que diu, bueno, és una violació directament, però precisament una de les preguntes de l'entrevista era et sents una dona violada? Consideres que això és una violació? Consideres que és un abús? Consideres que és una agressió? I la majoria de dones, no em sento preparada per respondre això o
jo sé que teòricament és una violació, però no sóc capaç de reconèixer-me a mi mateixa com a víctima o de reconèixer que això m'ha passat. I doncs, bueno, en general, també és molt comú doncs, sentir culpa, no? Culpa, primer, de no haver estat a l'alçada de la parella, és a dir, de no haver sentit el desig que se suposa que has de sentir perquè ets jove i perquè estàs amb algú que t'agrada i que estimes, i després la culpa d'haver-te deixat fer això a tu mateixa, no? I, bueno, en general, una mica és això, que malgrat haver fet aquest treball més teòric al principi i haver viscut jo l'experiència i que per mi aquest TFG doncs, hagi sigut una teràpia també, en part, malgrat això, al llegir a les entrevistes doncs, noies de 18 anys que ara mateix no poden tenir relacions amb altres homes perquè han patit això d'una forma molt greu, per mi és molt impactant i realment no m'esperava que això arribés tan lluny i cada vegada es fa més palès la necessitat de dir-li al món, ei, tenim això, tenim aquest problema i ho hem d'aturar, no? Per això estic tirant el documental endavant. Hi ha moltes dones que estan disposades a parlar, al gener començarà el rodatge i el 2022 espero que surti el documental i així poder-vos fer entendre el que crec que tampoc us podia fer entendre avui en aquesta presentació de cap manera, ni a nivell teòric, ni per més que us expliqués experiències que he llegit i que he vist. Crec que amb el documental podré aconseguir fer entendre el que se sent quan realment doncs, et sents un forat i una persona que t'estima et fa això. I sense més, per despedir-me de vosaltres, m'agradaria llegir-vos un text que és d'una noia que em va respondre a l'entrevista. Moltes gràcies per escoltar-me. Diu, jo vaig poder sortir de la relació fa 3 anys i no vaig donar importància a com m'havia afectat interiorment. Simplement pensava que ja s'havia acabat el malson. Però el malson ha vingut després, a l'hora d'enfrontar-me a mi mateixa i veure tot el que m'havia fet. Jo simplement sempre l'havia justificat davant de tothom. Inclús ara mateix continuo pensant que no ho va fer conscientment. Vaig crear una dependència emocional enorme que no em deixava dir que no a res i al final jo anava tremolant a casa seva perquè no volia ni que em toqués. No he pogut trobar mai ningú que em comprengués perquè em sentia tan avergonyida que no ho he dit fins aquest any i encara segueixo molt perduda. He hagut de recórrer ajuda externa per poder gestionar-ho. Fins fa uns mesos jo no era ni conscient que havien abusat de mi i quan la psicòloga m'ho va verbalitzar em va caure el món a sobre. Va ser posar nom a totes aquelles culpes cap a mi, a tot el xantatge emocional que em deixava fer sense ser conscient. I, de fet, encara ho estic paint. Però vull superar-ho, perquè ara sé que m'ho mereixo i vull ajudar a totes les noies que han passat el mateix que jo perquè no sentin tan soles com jo em vaig sentir. Moltes gràcies. Mi nombre es Andrea Moreno y voy a exponer mi trabajo final de grado en relación a cuyo objeto de estudio gira en torno a la perspectiva de género en la contratación pública. La razón por la que decidí llevar a cabo este trabajo es porque, dados mis conocimientos en derecho administrativo, me interesaba especialmente la contratación pública y, por otro lado, la perspectiva de género. Es por eso que el núcleo de mi trabajo se centra en la incorporación de aspectos sociales dentro del pliego de cláusulas de los contratos públicos relacionados con la perspectiva de género. En cuanto a las herramientas que utilicé para llevar a cabo el trabajo, en primer lugar fue legislación, destacando la Ley de Contratos del Sector Público de 2017, que transpone las directivas europeas de 2014, y la Ley de Igualdad Efectiva de Mujeres y Hombres de 2007. También fueron objeto de estudio los artículos doctrinales y las guías. Estas guías son elaboradas por órganos consultivos de la Administración y son un ejemplo de ellas la que elabora el Instituto Catalán de la Mujer o la que proporciona la Dirección General del Trabajo. En cuanto a la estructura que seguí para la elaboración del trabajo, en un primer momento quise centrarme en conocer el marco jurídico en relación a la perspectiva de género. Una vez establecido, pasé a concretar qué supone que la contratación sea socialmente responsable y, en concreto, la incorporación de cláusulas sociales con contenido en igualdad de género a lo largo del proceso contractual. Y finaliza el trabajo con un estudio sobre aquellas garantías que dan cumplimiento, que garantizan que se dé cumplimiento a dichas cláusulas.
En cuanto al contenido más destacable, en primer lugar, quiero resaltar la concepción de lo que es que la contratación sea socialmente responsable. Supone entender que más allá del objetivo económico tradicional, la contratación pública también tiene unas políticas públicas horizontales. Estas políticas son justificables, no son justificables directamente con el objeto del contrato, pero sí con los fines públicos. Estos fines públicos son los que guardan relación con la responsabilidad social de la administración y con que la administración pueda intervenir a través de políticas de acción positiva. Estas políticas son las que luchan contra la discriminación y por promover la igualdad. En el caso de mi trabajo, la igualdad de género. El hecho de valorar las consideraciones sociales como algo positivo responde a ese valor estratégico que se pretende de la contratación. Y es que incluir dentro del pliego de cláusulas de los contratos cláusulas sociales es una de las herramientas que utiliza la Administración para proteger y fomentar los derechos sociales, entre los que se encuentra la igualdad de género. El problema surge cuando el contenido social se enfrenta al económico y da lugar a problemas como limitar la libertad de competencia, limitar la libertad de acceso a las licitaciones o la no discriminación e igualdad de trato entre los licitadores. Por eso es muy importante cómo se redactan estas cláusulas. Es el principal motivo por el que se da lugar a estos problemas. Las guías son las que juegan un papel fundamental en este caso, ya que dan un enfoque práctico y proponen cláusulas susceptibles de ser incorporadas en el momento de redactar los contratos. Un ejemplo de esto puede ser una cláusula en la que se refiera a un uso no sexista del lenguaje cuando se debe de presentar documentación y materiales para la ejecución del contrato. Por último, al hablar de las conclusiones, quiero resaltar en primer lugar que garantizar el cumplimiento del contrato y de las cláusulas es uno de los aspectos más importantes de la vida del contrato. En el caso de las cláusulas sociales, garantizar su cumplimiento es incluso más importante que la propia cláusula en sí. Por eso, la Ley de Contratos del Sector Público prevé una serie de medidas para garantizar su cumplimiento. Y es importante que el órgano encargado de la ejecución del contrato cuente con sanciones que pueda imponer en caso de incumplimiento, llegando incluso a la resolución del contrato. Además, también del trabajo se puede concluir que establecer condiciones destinadas a promover la igualdad de género en la fase de ejecución supone una importante ventaja frente a que se incluya en otras fases del contrato. Esto es así porque en la ejecución se garantiza por completo su cumplimiento. Un ejemplo de esto sería que si se incluye la condición como valoración para los licitadores, contar con una persona víctima de violencia de género, si al contrario de hacerlo como parte de la ejecución, al hacerlo así aseguras que la empresa esté totalmente comprometida con esta medida. Además, quiero destacar que el uso de las cláusulas sociales es habitual, pero no mayoritario, por la problemática que he comentado antes de que se enfrenta a los aspectos económicos. Y en especial porque muchas veces se ve limitada la libertad de competencia. A modo de reflexión propia, creo que es necesaria una evolución en la incorporación de estas cláusulas y en especial en materia de género. Considero que debe ser primordial ofrecer una buena formación al personal de la Administración en estas teorías en la teoría de género y además formación en aspectos como el uso
el uso del lenguaje no sexista o motivar al personal en temas de género. Y finalmente, a modo de reflexión propia, quiero resaltar la importancia de haber llevado a cabo este trabajo, no solo por todo lo que he aprendido, sino por haber podido desarrollar aspectos como la igualdad de género en un ámbito tan concreto como la contratación pública. Y para acabar, simplemente quiero agradecer a mi tutora el haberme acompañado durante todo este proceso y tenerme tan presente después de tanto tiempo de haber presentado el trabajo. Muchas gracias. Soc l'Òscar Sense Aparici, graduat en Administració i Direcció d'Empresa, i vaig fer el meu treball final de grau sobre LGTB-fòbies en l'hàbit laboral. Primer de tot, és important per a aquest tipus d'estudis tenir clar diferents conceptes. L'LGTB-fòbia és un concepte paraigües que inclou molts conceptes individuals i significa el rebuig al col·lectiu LGTB. Aquest concepte el podem explicar a partir d'un esquema que significa l'estigma LGTB, perquè quan nosaltres naixem se'ns assigna un sexe biològic, home o dona, i a partir d'aquí un gènere masculí o femení. I s'espera que des del nostre comportament de gènere masculí i femení, a més, tinguem una sexualitat determinada, que és que si tens un gènere masculí t'han d'agradar les dones i si tens un gènere femení t'han d'agradar els homes, el que seria la heterosexualitat. Tot el que surti d'aquí genera un estigma. Per tant, en aquest treball tractarem l'orientació sexual, que és l'atracció emocional, romàntica, sexual o afectiva cap a un altre, i també el tema d'identitat de gènere, que és quan el sexe biològic de naixement no concorda amb el gènere. Pel que fa a la discriminació en l'àmbit laboral, aquesta es pot donar per diferents motius: edat, sexe, orientació sexual, com és el cas, ètnia, religió o discapacitat. Com el propi terme diu, aquesta es dona en l'àmbit laboral, però també es pot donar en tot allò que té relació amb ell, és a dir, per accedir en un lloc de treball, o les condicions del lloc de treball, etc. Hi ha diferents tipus de LGTB-fòbia. En primer lloc hi ha la cognitiva, o sigui, n'hi ha 6 tipus. El primer lloc és la cognitiva, que aquesta seria la percepció de tot allò que hem conceptualitzat a través del llarg de la nostra vida, que té molt a veure amb l'esquema que hem vist abans. També hi ha la LGTB-fòbia conductual, que són les accions que discriminen i ofereixen al col·lectiu, que pot anar des d'una simple broma que pot semblar inofensiva però no ho és, fins a l'agressió física, que pot arribar fins i tot a l'assassinat. És la forma més visible de LGTB-fòbia i és la més fàcil que podem detectar i comptabilitzar. Però també hi ha la LGTB-fòbia emocional, que és la por a relacionar-se amb persones LGTB fruit del coneixement de la realitat del col·lectiu. També tenim la LGTB-fòbia internalitzada, que és el propi rebuig de les persones LGTB senten cap a elles mateixes propi del rebuig social. I també hi ha la LGTB-fòbia institucionalitzada, que a països com Espanya cada cop es dona menys, però que seria quan des de les pròpies institucions el sistema normatiu del país nega drets i llibertats en aquestes persones. I també hi ha la LGTB-fòbia liberal, per finalitzar, que és la reducció de la diversitat LGTB a l'esfera sexual obviant altres dimensions. Per que fa a la legislació, comentaré breument, hi ha dues directives europees molt importants en aquest sentit, que són la 2078 i la 2002-73, que inclouen el concepte d'orientació sexual a la discriminació laboral i també el d'identitat de gènere, el home o dona en aquest àmbit. Són molt importants les directives perquè és un instrument jurídic d'àmbit comunitari de la Unió Europea que és d'obligat compliment pels estats membres, però aquesta aplicació pels estats membres en la seva pròpia legislació pot trigar anys. També, pel que fa a l'àmbit espanyol,
la Constitució espanyola diu que tots els espanyols són iguals davant la llei sense que pugui prevaldre discriminació alguna i en el cas de Catalunya tenim la llei 11/2014 que és molt important perquè estableix un marc teòric i va més enllà de les lleis generals, perquè igualtat legal no sempre vol dir igualtat real i aquesta llei inclou sancions i mecanismes per erradicar la LGTB-fòbia. En el meu treball he utilitzat diverses fonts perquè és molt difícil obtenir dades pròpies i en el cas del CIS hem vist que la majoria dels espanyols, un 78% en concret, creu que no hi ha igualtat per accedir en el lloc de treball. Una de les característiques que afecta a l'hora d'accedir a un lloc de treball pels enquestats o un lloc de responsabilitat és ser homosexual en un 20% dels casos o un 27% dels casos de ser transsexual. Per tant, hi ha una primera barrera que seria pròpia de l'LGTB-fòbia cognitiva. I, en canvi, si ens fixem en el grau d'acceptació, com podem veure en aquest gràfic, si un company és gay, lesbiana o bisexual, veiem que hi ha diferències dintre de la pròpia Unió Europea. Per tant, agafar les estadístiques de la Unió Europea com si això passés arreu del territori no és del tot correcte perquè hi ha moltes diferències entre països. Per exemple, el grau d'acceptació a països com Suècia, on el 94% de la gent se sent molt còmode si un company de feina és LGTB, aquest percentatge baixa, però està per sobre la mitjana a Espanya, és d'un 76%, la mitjana de la Unió Europea és d'un 63%, però a Eslovàquia només tan sols un 21%, i si això hi sumes la gent que declara ser còmoda, tens un 41% de gent, però la gent no arriba ni a la meitat de les persones. Això ens deixa que si de 10 persones, 9 persones accepten que un company sigui del col·lectiu a Suècia, un 8 de sobre 10 ho accepten a Espanya, un 7 de persones ho accepten de la mitjana europea, però només 4 a Eslovàquia, que és menys de la meitat. Pel que fa a la discriminació al lloc de treball, una de les conclusions que he arribat al meu treball és que existeix també la discriminació múltiple, és a dir, les dones bisexuals i les dones lesbianes pateixen més discriminació que els seus homòlegs homes bisexuals o homes gais. Això és explicat perquè pel fet de ser dona se li suma la discriminació per ser LGTB. Per tant, té un agreujant. Això és discriminació múltiple perquè reben discriminació per les dues qüestions. Si mirem més també quin tipus de discriminació estem parlant, segons l'associació FLGTB a Espanya, el gran percentatge de gent del col·lectiu declara haver patit algun tipus de discriminació. Ara ja estem parlant de discriminació conductual, perquè és la que podem quantificar. El 73% dels enquestats declara haver patit bromes a la feina, que poden semblar inofensives, però al final és un tipus de discriminació. Un 48% ha patit tracte discriminatori per part dels companys i un 24% ha patit assetjament laboral, que és la forma més greu de discriminació que ens podem trobar. I com ja he comentat abans, traves a la promoció laboral i trames per accedir a la feina, un 20% s'hi ha trobat. Sobta també aquest un 6% dels enquestats que té dificultats a l'hora d'ofertar serveis als clients perquè es tracta d'un agent extern a l'àmbit laboral i en el qual la legislació no hi pot fer gaire cosa. Aquesta gent, en un 68%, declara que ha patit discriminació, intentat haver posat alguna mesura i el 31% ho fa dins de les queixes de la mateixa empresa. Un 9% acudeix a una associació LGTB o a un sindicat i només un 4% accedeix a la justícia o es queixa davant de l'administració pública.
el drama d'aquestes mesures és que només un 15% declara que interposar mesures ha servit d'alguna cosa. Un 42% diu que no ha servit de res i un 43% diu que no ho sap. Per tant, no saber si la mesura que has interposat ha servit d'alguna cosa és com dir que no ha servit de res. Per tant, la gran majoria diria que no ha servit de res. I, per tant, les conclusions dels meus treballs és que sí existeix LGTB-fòbia en l'àmbit laboral i que es pot donar de diverses formes. Vull agrair a la meva tutora, la Cristina Sánchez, perquè em va encoratjar a realitzar, tot i que no era propi de l'administració d'empreses aquest àmbit, però aplicar-lo a l'àmbit laboral, aquest estudi, ja que hi ha molt poques dades al respecte i trobo que és un estudi molt interessant i en el qual s'hi ha de dedicar més estudis i més esforços per veure la realitat del col·lectiu en aquest àmbit. Hola a totes, soc la Laia Naïm Barragán i estic aquí per presentar-vos el meu treball final de grau, que s'anomena La insurrecció postpornogràfica, relacions entre les pràctiques artístiques, els feminismes i la pornografia a l'estat espanyol. Abans de parlar del meu treball, m'agradaria donar les gràcies a la xarxa d'Innovació Docent en perspectiva de gènere en la docència per organitzar aquestes jornades tan necessàries a la nostra universitat. També aprofito aquest espai per donar les gràcies de manera personal a la Lluïsa Feixedes, la meva tutora del treball, i una referent indispensable en la meva formació acadèmica i feminista. Vaig tenir clar des del primer moment que el meu treball final de grau estaria relacionat d'una manera o una altra amb els feminismes i en concret amb el transfeminisme. Ja que penso que des de l'acadèmia hem de contribuir a canviar aquest món que sabem capitalista, classista, racista i heteropatriarcal. De la mateixa manera que s'ha de fer activisme al carrer, de fet penso que hem d'apostar per ocupar els màxims llocs possibles per tal d'impregnar el món d'idees transformadores i arribar a canviar aquest món tan violent o aquest sistema tan violent amb la majoria de nosaltres. És per aquest motiu, per aquests motius, que vaig pensar que una bona manera de concloure el grau era parlar de representació explícita de la sexualitat, conscient de les tensions que provoca amb els mateixos feminismes. I jo, en les pràctiques postpornogràfiques, hi veia un potencial subversiu i estètic a l'hora de tractar la sexualitat, però també era conscient que les tensions i dubtes que em generaven, no només a mi, sinó als feminismes, no estaven resolts. Són les tensions internes que es generen uns anys enrere, quan entro en contacte per primera vegada amb les pràctiques postpornogràfiques, com també quan vaig assistir a les jornades bizarres d'Irunya a principis de l'any 2018. Aquests dubtes i aquestes tensions tenen a veure amb de quina manera podem representar les dones i les dissidents sexuals i de gènere la nostra sexualitat sense ser cosificades una vegada més pel patriarcat. Així doncs, el meu treball té la intenció de relacionar el transfeminisme amb les pràctiques postpornogràfiques, conscient d'aquest potencial subversiu, però també amb ganes de resoldre aquests dubtes que tenia al respecte. Per poder realitzar aquesta tasca vaig pensar que era necessari abordar en el primer capítol què és el transfeminisme, quins antecedents té i com apareix. Seguidament, en el segon capítol, pensava que era necessari parlar de les pràctiques artístiques feministes a partir dels anys 70, sobretot aquelles que utilitzen el cos en les seves propostes. I finalment, en el tercer capítol, analitzo la postpornografia com a objecte d'estudi. Per poder realitzar correctament tota aquesta anàlisi tots els objectius que jo em marcava en un principi, era impossible no parlar de les sex wars, les guerres del sexe, que és el nom amb el que s'ha donat el debat que hi ha hagut en els feminismes relacionat amb la representació de la sexualitat. Val a dir que no són debats tancats, sinó que són vigents avui en dia. I, de fet, ara aquests debats ja no només tenen a veure amb la representació de la sexualitat, sinó també amb la pertinença del subjecte trans en les lluites feministes. I això ha quedat demostrat l'últim 8 de març, o els últims 8 de març, que s'han produït dues enfrontacions entre posicions contràries.
També m'agradaria posar èmfasi en que el meu treball parteix de veu del coneixement situat. Coneixement situat, concepte desenvolupat per Donna Haraway, és aquell que diu que és important assenyalar, contextualitzar i posar i situar la posició de la qual es parteix com una qüestió de responsabilitat social i fins i tot intel·lectual. Per tant, aquest treball veu de la meva subjectivitat, la meva experiència i la manera amb la qual jo he decidit relacionar-me amb el món. I, per tant, aquesta proposta és una de tantes que podria haver-hi. També soc conscient que les problemàtiques que existeixen entorn al meu treball no només tenen a veure amb la representació de la sexualitat, sinó també amb la consideració de la postpornografia com a pràctica artística. En aquest sentit, em sento agraïda per la feina i la tasca que han realitzat pensadores, historiadores de l'art i activistes, sobretot Pol Preciado, però també Juan Vicente Aliaga, Patricia Mayallo, Míriam Solà, Elena Urco, Diego Marchante. A mesura, però, que anava llegint el que aquestes persones han teoritzat, han escrit sobre la postpornografia, m'adonava compte que sempre es realitzava des de la voluntat de fer una cartografia de l'art feminista. Llavors, vaig pensar que poder era una bona idea no tornar a fer una cartografia, que ja n'hi havia poques, però n'hi havia algunes, sinó centrar-me ben bé en dues performances. És evident que triar dues obres deixa de banda altres propostes també molt interessants. Bé, una performance que vaig decidir va ser La Virgen pornoterrorista, l'any 2010, feta per Diana J. Torres i Carolina Espina, al Centre d'Imatge de la Virreina de Barcelona. I vaig triar aquesta perquè penso que és molt interessant, ja que es va fer al voltant d'una exposició en homenatge a José Pérez Ocaña, a l'artista José Pérez Ocaña, i penso que és important perquè en el treball ja ho dic, que les artistes feministes dels anys 90 tenen problemes en trobar referents feministes en el nostre territori i penso que Ocaña va ser un referent transfeminista, ja que tot i ser un artista multidisciplinari, el que més el va donar a conèixer van ser les seves accions drag als espais públics de la ciutat de Barcelona, ciutat en la qual va viure durant l'últim període del franquisme i durant la transició. Ocaña era natural d'Andalusia i en les seves propostes sempre utilitza molt sovint una temàtica religiosa i de processons, quelcom molt arrelat a la seva terra. I és per això que Diana J. Torres i Carolina Espina decideixen utilitzar aquesta temàtica religiosa a l'hora de realitzar la performance. I en aquest cas fan una pietat, però és una pietat invertida, en el qual els rols de gènere s'inverteixen, perquè no serà Jesús qui morirà, sinó serà Maria. I d'aquesta manera fan que Jesús senti el dolor prototípic de la feminitat. Tot això ho fan des d'una proposta postpornogràfica, com veiem a la imatge, la seva estètica que veu de la cultura punk i BDSM, com veiem amb les cordes, i de fet tenen unes quantes agulles que s'han insertat en la pell, que es van traient a mesura que es va produint la performance. I, per exemple, hi haurà un moment en el qual Jesús, encarnat per Diana J. Torre, farà una ejaculació femenina sobre el cadàver de la seva mare. La segona performance no hem pogut posar imatge, no n'hem trobat de bona qualitat, però és la performance de Rambla de les Flores, realitzada l'any 2004 pel col·lectiu Post-Top a Barcelona. I penso que és interessant perquè és la primera acció pública d'aquest col·lectiu, que és un dels més importants que s'ha generat a la ciutat, tant a nivell estètic, erigint-se com un referent, i també com el ressò que han tingut. De fet, el nom que ells utilitzen, Post-Op, ja marca una declaració d'intencions. Post-Op és el mot que utilitzen el personal sanitari per referir-se a aquelles persones que han fet una cirurgia de reassignació de sexe. I això ja ens dona a veure que estan realitzant aquestes performances, aquestes accions des d'una teoria queer o des d'un transfeminisme. En aquesta performance també veiem clarament les pràctiques contrasexuals. Les pràctiques contrasexuals són treballades per Pol Preciado al Manifiesto Contrasexual publicat l'any 2002 i són aquelles pràctiques que sexualitzen altres parts més enllà dels genitals, altres parts del cos, però també objectes o fins i tot aliments.
Elles decideixen fer aquesta performance enmig de les Rambles de Barcelona per dos motius principals. Primer, per mostrar a un públic aleatori que una altra manera de viure la sexualitat i de gaudir-la és possible, però també per fer una crítica a la ciutat de Barcelona, que en el seu moment va acollir figures tan punyents com Ocaña, però que en les últimes dècades ha fet una depuració i una neteja del centre de la ciutat, expulsant aquest subjecte subaltern a la perifèria. També m'agradaria recalcar la importància que ha tingut la ciutat de Barcelona com a centre d'acollida i confluència de pràctiques postpornogràfiques. Això ve donat per dos motius principals, penso. En primer lloc, per la imprescindible tasca de Pol Preciado com a organitzador d'esdeveniments postpornogràfics, exposicions, tallers, però també per la permeabilitat d'institucions com el Museu d'Art Contemporani de Barcelona. A banda d'això, també penso que és interessant posar èmfasi que Barcelona ha pogut ser aquest lloc de confluència d'aquestes pràctiques perquè també es va erigir en algun moment com un centre punk i del moviment Ocupa, que d'aquesta cultura punk i Ocupa sorgeixen diversos col·lectius postpornogràfics i les mateixes protagonistes diuen que treballen a cavall d'institucions com el MACBA, però també centres socials ocupats. Per últim, m'agradaria concloure que, malgrat les tensions i dubtes que vertebren el tema del treball, acabo el treball amb la reafirmació que si la representació de la sexualitat és tan conflictiva, pot arribar a tenir tant de poder, i ha sigut tan violenta amb les dones i les dissidents sexuals i de gènere, no ens podem permetre donar aquest poder al capitalisme i a l'heteropatriarcat. Per tant, penso que la intervenció feminista de la sexualitat és necessària per no trobar aquest poder que dèiem, però també per crear una nova imatgeria, una nova imatgeria de la sexualitat des dels nostres paràmetres, el nostre plaer i els nostres desitjos. I que la cultura visual és una eina punyent amb la qual podem canviar aquesta imatgeria. Podem canviar aquesta imatgeria de la pornografia de la sexualitat. I és per això que entenc que qualsevol proposta que es pensi feminista no pot censurar i obviar el nostre plaer, el nostre desig i la nostra sexualitat, quelcom al que ens hem vist sotmeses al llarg de la història. Bona tarda a totes i a tots. El meu nom és Marina Rodríguez i el curs passat vaig acabar Publicitat i Relacions Públiques aquí a la Universitat de Girona. En el moment que em van plantejar fer el meu treball de final de grau, vaig decidir que el volia orientar entorn a la perspectiva de gènere, ja que tot i la lluita i l'interès social que estem mostrant entre tots i totes per la lluita al feminisme, crec que encara queda molt recorregut per arribar a la igualtat de gènere. Així doncs, el que vaig voler fer va ser començar a fer un treball de final de grau en el qual mostrés una perspectiva que no s'havia tractat massa fins ara i, per tant, vaig voler enfocar-lo entorn a l'univers de les dones calbes. Així doncs, a continuació us vinc a exposar breument el meu treball de final de grau que vaig titular Desconstruint a Schopenhauer, la influència de la cosificació de la dona en l'alopècia femenina. Bé, segurament us esteu preguntant el perquè d'aquest títol i què té a veure aquest filòsof en tot això de l'alopècia femenina. Molt senzill. A continuació podeu veure un cap sense cabell. A jutjar pel que la societat ens ha ensenyat, podríem dir que qui s'amaga rere aquesta imatge és un home. Però, què passaria si al desvetllar la seva identitat descobríssim que es tracta d'una dona? Aquesta realitat semblava no acabar de convèncer Schopenhauer i per això ens ha deixat frases tan simbòliques com aquesta. Les mujeres son seres de cabellos largos e ideas cortas. Així doncs, el meu treball de final de grau parteix del feminisme interseccional i vaig intentar posar fi a la cosificació de la dona a partir d'un tema poc visibilitzat i amb molt abús, com és la calvície femenina. Així doncs, vaig partir de la hipòtesi principal, que és que existeix una desigualtat en la normalització de la calvície segons el gènere en el qual es manifesta. I vaig plantejar diferents preguntes secundàries. D'aquestes vaig poder afirmar la hipòtesi i us les vinc a afirmar amb 3 arguments, que són els que vaig presentar també a l'hora d'exposar el treball de final de grau. La primera hipòtesi és la idealització del cos femení. I és que gràcies al marc teòric vaig poder veure com el sistema patriarcal exigeix unes qualitats físiques a les dones que no ho fa de la mateixa manera amb els homes. I és que a les dones els exigeix la perfecció.
Així doncs, quan una dona s'acosta més al cànon de bellesa que està establert per aquest propi sistema, és més valorada, és més escoltada, més admirada, representada, etc. per la resta i per la societat. Llavors, també vaig veure que el cos de la dona està dotat d'hipersexualitat i una de les parts més hipersexualitzades és el cabell, que a més ha tingut molt simbolisme a l'hora de representar la feminitat de la dona, ja sigui pel seu tall, pel seu pentinat, pel seu color, etc. Així doncs, quan una dona queda calva, perd la seva feminitat, però passa el mateix quan qui queda calb és l'home. El segon argument que vaig utilitzar va ser la presència de les disciplines... la presència del cabell de les dones en les disciplines artístiques i en la publicitat. En la metodologia el que vaig fer va ser representar una anàlisi de contingut i vaig estudiar com afectava el cabell de les dones en la publicitat, en l'art i en la ficció. A partir d'aquest anàlisi de contingut, el que vaig extreure va ser que aquestes dones, és a dir, les calbes, no només no són representades, sinó que reben una quantitat de missatges que són molt adversos per elles mateixes, com podria ser que la fortalesa de les dones regeix en el seu cabell. Com que en l'àmbit en el que jo m'he especialitzat és la publicitat, a continuació m'agradaria mostrar-vos un petit fragment del vídeo que vaig realitzar amb els diferents spots que vaig analitzar perquè pugueu veure alguns exemples dels missatges que reben dia a dia de manera més o menys conscient aquestes dones. Diego. Uy. Shampoo femenino no fue feito para você. Limpio y lleno de fuerza. Para poder enfrentarte al mundo. Con la cabeza alta. HS. My parents cut my hair short and it wasn't an option for me to be who I always knew that I was from a very young age. Finding my identity was finding how I want people to see me, and hair is such a big part of that. Cuanto más largo era mi pelo, más visible era yo para el resto del mundo. En el trabajo o en una fiesta, nuestro cabello es la forma de destacarnos y demostrar nuestra personalidad. Pero la caída del cabello puede echar todo a perder y le puede pasar a cualquiera. Además de ser un problema estético, afecta mucho nuestra autoestima. Com hem pogut veure, se'ns està indicant que el poder i la fortalesa, la bellesa, etc. de la dona resideix en el cabell. Llavors, com s'han de sentir aquestes dones que no tenen aquest atribut? L'últim argument que vaig utilitzar va ser la realitat de les dones calbes i també dins de la metodologia el que vaig fer va estar entrevistar a la Júlia Vincent, que és una de les fundadores de Pelo Alopecia, que és una associació que vetlla per la inclusió i la normalització de la calvície tant femenina com infantil, i a la Sandra Román, que és una periodista i directora del documental que s'estrenarà el 2021, Mujeres Calvas. Gràcies a aquestes entrevistes vaig poder veure més de prop com viuen aquestes persones i com realment la societat influeix en que elles no puguin avançar i sentir-se segures d'elles mateixes, ja que realment se senten molt estigmatitzades, poc incloses, visibilitzades, etc. Llavors, no és estrany que aquestes dones el que facin sigui intentar impedir o camuflar el seu desordre amb perruques, tractaments amb efectes secundaris i de gran cost, etc. Bé, ara m'agradaria fer unes breus conclusions. La primera de totes enfocada més en aquesta realitat de les dones calbes i és que realment és sorprenent com nosaltres, al veure una dona calba, pensem en la primera idea que se'ns ve a la ment normalment és que ha patit una malaltia, que està en un tractament molt agressiu. Llavors, realment és interessant plantejar-se si ens passa el mateix quan qui és calb és l'home. Llavors,
m'agradaria també dir que el sistema patriarcal, evidentment, treu molt profit d'aquesta estigmatització i fa una espècie de peix que es mossega la cua, en el sentit que les dones exigeixen aquesta perfecció i els hi falta aquest atribut i no se senten còmodes i no es poden veure atractives. I, per últim, això, que realment és complicat per elles que tornar-se a trobar dins d'una identitat en la qual no tenen referents, no hi ha visibilitat, ja sigui en els diferents mitjans, com en l'art, en la publicitat, en qualsevol mitjà, i per tant els és molt difícil sentir-se bé i segures d'elles mateixes. Realment penso que no ens n'adonem d'aquests missatges que semblen molt inofensius però que realment quan ets una persona que et toca de prop aquest tipus de desordre doncs t'afecta. I per últim també m'agradaria parlar que un missatge més a partir de la meva experiència amb el treball de final de grau i és que jo personalment estic molt contenta d'haver fet aquest treball enfocat en la perspectiva de gènere perquè m'ha arribat amb ell he aconseguit trobar el lloc en concret que més m'agrada de la meva carrera, més enllà de vendre productes o serveis, doncs poder conscienciar les persones i ser un megàfon social en el qual tinguem molta visibilitat i puguem incloure aquest tipus de col·lectius que realment, ja sigui per un costat o per un altre, no estan inclosos en els mitjans. Llavors, com a consell personal, m'agradaria dir-vos que trieu algun tema que us motivi, que us faci remoure per dins, que us deconstrueixi i que realment, més enllà de l'ús acadèmic i professional que li vulgueu donar, us faci créixer com a persones, perquè realment després, quan l'acabes, et sents molt orgullosa i molt orgullós i, per tant, doncs és molt més profitós que únicament un tema que es quedi allà. I jo penso que la perspectiva de gènere és un molt bon punt de partida. Això és tot, moltes gràcies i fins aviat. Hola, bones. Soc la Laia Espígol i us presentaré el meu TFG, que va sobre l'impacte de la pornografia sobre l'educació sexual en joves i si té això algun viatge en la sexualitat. La professora que em va tutoritzar és la Maria Aymeric i molt contenta del suport que em va oferir. Pel que fa una miqueta així a grans trets una introducció teòrica, hi ha una construcció social del que és la sexualitat i això ha comportat que hi hagi molta diferenciació entre homes i dones ja des del moment en què naixem. En funció de si hem nascut noi o noia, doncs hi ha tot d'etiquetes o expectatives sobre nostre que ens venen imposades per la societat. Alhora, tot el que gira entorn de la sexualitat a nivell social, de societat, és un tabú, per tant, no és un aspecte, no és una temàtica que es pugui parlar així molt obertament i, a més, això ha pogut generar un impacte amb el que seria la pornografia. En quin sentit? Doncs la pornografia és una indústria que s'ha estès granment, és el que se'n diria una indústria cultural, que ha fet que el desenvolupament sexual de moltes persones es basés en ella. El que s'ha vist, però, és que, sobretot des d'una pornografia més tradicional, la majoria de relacions que es veuen són des d'un vessant o des d'una orientació sexual heterosexual o bé homosexual però lesbiana. I el que sol predominar és l'incest, la violació, la bestialitat, grups de sexe, humiliació pública, etc. Tot i que hi ha altres tipus de vídeo que no tenen res a veure amb això. Tot i així, sí, hi ha una altra vessant de la pornografia que està sortint, que és la pornografia feminista, però encara, com he dit, està sortint perquè no està igual d'extesa que la pornografia tradicional i, sobretot, normalment acaba sent de pagament aquesta, mentre que l'altra és totalment gratuïta i a l'abast de tothom, sense tenir en compte tampoc l'edat de la persona que està visualitzant aquell vídeo. Llavors, així a grans trets, s'ha vist que l'impacte que ha pogut tenir la pornografia a nivell social és potser de sexisme, assetjament, sexe forçat i domini de l'home, des d'un vessant també teòric, repeteixo. Llavors, el TFG que vaig fer es va regir per un seguit d'objectius, però bàsicament va ser conèixer l'opinió que tenien diferents adolescents que consumeixen pornografia sobre la sexualitat, l'educació sexual i si aquesta ha pogut estar regida o ha pogut tenir algun impacte o alguna relació amb aquest consum de pornografia.
La metodologia que vaig emprar van ser 2 grups de discussió de persones d'entre 20 i 24 anys. Un grup va ser tot de noies i l'altre grup tot de nois. Les noies eren de la Facultat d'Educació i Psicologia, mentre que els nois tant n'hi havia d'aquesta mateixa facultat com de l'Escola Politècnica Superior i de la Facultat de Dret. Com a resultats, a través d'unes preguntes que vaig fer, que són d'on obtenien la informació sexual i si era suficient, d'on obtenien l'educació sexual, que no informació i si creien que era suficient, per què consumien pornografia i en cas de consumir-ne potser menys que abans, doncs quin havia estat el motiu, quin impacte tenien, percebien que havia pogut tenir la pornografia en ells o en elles i llavors si farien algun canvi en aquesta indústria. Ara sí, pel que fa als resultats, així a grans trets, els més representatius, quant a creences, actituds i interpretacions que podien tenir sobre la pornografia, es va veure sobretot que hi havia com un cert silenci o un tabú en el moment. El grup de noies va comentar que quan hi havia alguns companys que comentaven o parlaven sobre la pornografia, si ella s'hi acostava, s'acabava la conversa, diguéssim. Hi havia aquest tabú generalitzat. Per altra banda, també hi havia com la creença o el pensament que les famílies, pares, mares, tenen la por que si a les seves criatures se'ls comença a explicar coses sobre la sexualitat, pot ser que això inciti fills, filles a entrar dintre d'aquest món i d'exercir diverses pràctiques sexuals que potser no els hi pugui agradar. I llavors també va haver molt una mica el debat de dir sí que hi ha educació sexual, però no seria aquesta la qüestió, sinó preguntar-nos si la que hi ha és correcta. I a partir d'aquí també va haver una mica més de debat i diferents comentaris al respecte. Pel que fa a les fonts d'informació que percebien per poder rebre informació sexual, hi va haver molta coincidència en què es basaven en la pròpia experiència. Tot el que cada persona havia anat vivint i havia anat experimentant, doncs gràcies a això havien tingut i actualment tenien una certa educació sexual. Tot i així, sí que hi va haver també molta convergència en els diferents grups que l'internet ha tingut molt d'impacte també en això. Ja no només la pornografia, sinó tot el que implica internet, totes les pàgines que s'han pogut consultar, etc. Encara que sí que hi va haver també un esment especial al que és la pornografia. D'altra banda, els motius del consum de la pornografia a grans trets seria per un costat que permet excitar a les persones i per l'altre permet una imaginació que potser des d'un inici no es té i que la pornografia o els vídeos que es consulten de pornografia els poden aportar. Pel que fa a l'impacte, van considerar que hi havia gent que comentava que se sentia malament a nivell d'autoestima. El fet de veure sempre cossos perfectes, cossos 10, feia que les persones que ho visualitzaven, els adolescents, se sentissin malament amb el seu propi cos perquè no es corresponia amb el que veien. I el mateix passa amb el concepte que et fan creure en què es basa el sexe i com ha de ser el sexe, quines postures s'han de fer o s'han de practicar, etc. I tu quan ho intentes fer amb la teva parella potser no funciona. I llavors això pot generar un cert impacte a nivell emocional i d'autoestima perquè no funciona el que a altres sí que els està funcionant. Pel que fa a la base de l'educació sexual, que es va preguntar si es creia que la pornografia era la base de l'educació sexual o si no, o què creien que era la base de l'educació sexual, van comentar que n'havien après també a través de la pràctica, però un altre cop van coincidir en què sobretot internet hi havia tingut molt de pes, molt d'èmfasi. Pel que fa al pensament crític, hi va haver molta coincidència també en què la pornografia acaba sexualitzant molt el cos de la dona i que normalment els vídeos estan molt centrats a una perspectiva i una mirada masculina, es va comentar més aviat masclista fins i tot, en els quals els vídeos potser a l'home no se li veu la cara en tot el vídeo, mentre que la noia se la veu tota sencera. I llavors es va intentar, es va parlar que seria molt interessant que s'intentessin evitar tot d'estereotips o de masclismes en aquest sentit que poden acabar minvant el que seria l'autoestima o el benestar de les persones que visualitzen aquests vídeos. Pel que fa a resultats convergents o divergents entre ambdós grups, de nois o de noies, hi va haver diferents també resultats.
Per un costat, hi havia noies que comentaven que les seves parelles, homes, nois, tenien més experiència que elles pel sol fet d'haver vist pornografia. Per tant, aquí estaven com justificant o donant la raó que la pornografia, en certa manera, podia ser la base de l'educació sexual. Per altra banda, també hi va haver un altre cop molt d'èmfasi a aquesta pressió social que a vegades s'exercita o es troba sobretot dels nois. I llavors també hi va haver molt la reflexió, com és que hi ha vídeos que presenten violacions i després a nivell social, si veiem una notícia d'una violació, es rebutja. Aquesta normalització que com és que hi és, que existeix i que ningú es queixa d'això. I per altra banda, hi va haver com un reclam que hi hagi una pornografia més dirigida a un públic femení. Tot i així, encara que s'està començant a sortir una pornografia més feminista, però falta molta feina darrere. Ja com a conclusions o discussions es podria dir que hi ha aquesta desigualtat que he comentat, hi ha com a base d'una construcció social que s'ha generat i que a més està normalitzada. No és que només hi hagi desigualtat, sinó que està acceptada, diguéssim, i molt normalitzada. I d'altra banda, aquesta educació sexual molt basada en la pornografia ha acabat fent que, en certa manera, també s'hagi acabat normalitzant d'alguna manera també la violació. Com a aprenentatge final es pot veure que l'impacte de la pornografia pot ser tant negatiu com positiu, depèn de com es miri, i una reflexió final que voldria llançar, que seria tenir en compte que la pornografia és la base potser de l'educació sexual perquè no hi ha una altra base per poder-nos fomentar aquesta educació sexual. Si hi hagués una altra via, segurament la pornografia no seria tan potent en aquest sentit. Quant a limitacions i línies de futur, i ja per últim, tenir molt en compte que no deixa de ser un TFG, per tant, caldria molta més recerca en aquest aspecte. La representativitat de persones que es van agafar no era molt elevada i llavors hauria sigut molt interessant també poder fer un grup de discussió mixt entre nois i noies, tot conjuntament. I ja, animar a que hi hagi més programes d'educació sexual i que estiguin a l'abast d'adolescents. I ja estaria. Moltes gràcies.